El síndic de Greuges atès un total de 15 veïns i veïnes en la seva visita al Prat. Ha estat a través del servei d'oficina itinerant d'aquesta institució, al qual es pot acollir qualsevol persona amb consultes o queixes contra les administracions i les empreses que presten serveis d'interès general. En concret, s'hi han presentat 12 queixes i s'han fet 3 consultes sobre consum i altres temes com el medi ambient i serveis socials. El servei que oferim al síndic de la ciutadania és una oficina itinerant que 4 cops per setmana es desplaça en algun municipi de Catalunya per recollir queixes o consultes contra l'administració i contra les empreses de serveis. Habitualment a tot arreu són queixes variades, i avui en el Prat doncs, també és una mica, doncs, hi ha problemàtiques de medi ambient, problemàtiques de molèsties per soroll, problemàtiques de serveis socials, d'impostos, o sigui, és variat com a tot arreu. Una vegada es reben les sol·licituds, el síndic demana informació a l'administració que s'ha fet la queixa i amb les versions de les dues parts fa una resolució en què es valora si s'ha actuat correctament. En cas negatiu, recomana com actuar, però no té competències per sancionar ni obligar a complir les seves resolucions. Un cop rebem les demandes, el síndic s'adreça a l'administració a la qual s'ha presentat la queixa, sol·licitant informació. Si fos l'Ajuntament del Prat, doncs es demana informació a l'Ajuntament del Prat, a la Generalitat, a l'administració afectada. L'administració afectada està obligada a respondre i dona la seva versió. Llavors, amb la versió que han expressat els veïns o la persona afectada i amb la resposta que dona l'administració, el síndic fa un escrit, una resolució, en el qual es valora si l'administració ha actuat correctament. Si ha actuat correctament, doncs se li comunica a la persona interessada i si no ha actuat correctament es suggereix o recomana que es faci alguna cosa que no s'ha fet o es faci alguna cosa de manera diferent. La visita al Centre Cívic Sant Jordi Ribera Baixa ha estat una de les que el síndic fa arreu del territori i de forma bianual al Prat amb l'objectiu d'atendre personalment a la ciutadania i donar a conèixer la institució. A banda d'aquesta oficina itinerant, la ciutadania pot adreçar-se al síndic de Greuges de forma presencial a la seva seu al passeig de Lluís Companys número 7 de Barcelona per correu electrònic a síndic@síndic.cat o trucant al telèfon 900 124 124. Per a més informació podeu consultar la plana web que apareix en pantalla.